Alcoa a Gènova per carregar els 12.000 litres d'aigua que acaben en aquests camions cisterna i que no aturen de fer trajectes a finques, cases i xalets de particulars. Pues yo diría que hasta cuatro veces más hemos tenido que avisar a los camiones para que trajesen agua porque realmente no lleve nada. Principalmente para consumo propio en la casa y luego un poquito para el tema del jardín, aunque intentamos optimizar con un jardín mediterráneo que poco consumo, pero aún así consumen las plantas y ese poco se ha notado mucho la diferencia. Són molts els propietaris que, en no poder connectar la canal a la cisterna per manca de plogudes, han hagut de contractar fins a 3 vegades més aquest servei als mesos de temporada baixa, a un preu que oscil·la als 60 euros el viatge. Inclús hi ha clients que te criden 3 vegades en tot l'estiu i en hivern no te criden i ara ets estem fent viatges d'aigua en hivern. Això sí que se nota bastant. Enguany ha estat moguda, he començat un mes més prest degut a la necessitat d'aigua i de demanda que ha tingut l'empresa. En el dia pensa que més o menys unes 8 o 10 vegades, sí, tranquil·lamente, cosa que a altres anys no és tanta demanda. El que ara és bo per als empresaris distribuïdors d'aigua de consum humà de Balears, si no plou abans de l'estiu, podria convertir-se en un mal de cap, ja que es multiplica la població i els aqüífers podrien ressentir-se. Els aqüíferos, en el moment que no plou, pues baixen i les bombes pues no s'haurien d'enfondir, o se pot ser l'aigua, o la qualitat de l'aigua pot ser més dolenta, entonces també és una preocupació per nosaltres. Hem de tenir en compte que els aqüíferos hi ha l'aigua que hi ha, o que hi haurà si no plou, s'anirà a nivell baixant, d'acord? Però també llavors tenim una xarxa de desaladores, que aquestes desaladores se poden activar. Els pous per subministrament de població són privats i públics, i periòdicament passen controls de la Conselleria de Sanitat per controlar els nivells de clor o la presència de microorganismes patògens.